Benvinguts i benvingudes al concert de l'orquestra Xafa Xixona. Aquesta vegada serà un passeig per la música i la ciència al llarg del temps. Us demanem que tingueu els mòbils en silenci i que gaudiu d'aquest espectacle audiovisual. Fa molt de temps, en l'antiga Grècia, els grecs pensaven que els planetes i les estrelles feien música. Era la música de les estrelles. Ara, més de 2.000 anys després, la teoria de cordes segueix la mateixa idea per explicar l'univers. Què és la teoria de les cordes? Vos ho expliquem de seguida. Tot el que ens envolta, animals, plantes, objectes, estem formats per matèria. Aquesta matèria la formen partícules molt xicotetes, anomenades àtoms. Dins d'aquests àtoms hi ha partícules més xicotetes encara, els protons, electrons i neutrons. Dins d'aquestes partícules més xicotetes encara estarien els quarks, i així fins que van trobar fins ara la partícula més xicoteta, una corda. I clar, si una corda és minetja, tenim música. Així que tots i totes som música. Per recordar-nos aquesta festa, els alumnes d'infantil van a presentar-nos la cançó dels meteorits i les estrelles de Marta Canies. Es rebem amb un fort aplaudiment. La nostra casa, el planeta Terra. Sabíeu que al principi tots els continents estaven junts formant un únic continent? Era l'anomenat Pangea. Amb el moviment de les plaques van anar separant-se poc a poc, fins formar la Terra com coneixem a dia d'avui. Els vostres companys de primer, segon i tercer van a presentar-vos la cançó Pangea, de José Luis Salas.
La música està en nosaltres, no només perquè som música, sinó perquè ens acompanya al respirar, caminar o simplement amb el batec del nostre cor. Els éssers humans van començar a gastar la seva veu per a comunicar-se. Primerament amb crits i sorolls, després amb entonació i paraules. La música també està al nostre voltant. L'aigua, els animals, el vent, el foc. Tot és música. Avui tenim preparada una improvisació dels 4 elements. I com a improvisació, cada vegada que la fem sonarà de manera diferent. Esperem que vos agradi.
I els instruments musicals? Doncs els experts indiquen que primer van aparèixer els instruments de percussió, pedres, branques, ossos, materials amb els que acompanyar-se al mateix temps que estaven cantant o feien rituals per a caçar o recol·lectar. Després, els instruments de vent, foradant ossos d'animals. Finalment, els instruments de corda van aparèixer a la vida de les primeres civilitzacions de la nostra història. Els alumnes de quart vos presenten la dansa cavernícola. La música també ens acompanya al llarg de tota la nostra vida. Cantem al poder d'aquestes relacions, però també es cantava a treball. Abans no existia la ràdio ni el mòbil i la millor forma d'acompanyar-se era cantant mentre treballaven. Anem a interpretar un exemple d'aquest que Verdi va crear per a la seva òpera El Trovador. El cor del Junquer, els treballadors d'una fàbrica canten al ritme dels manques per fer els passes.
Anem a tornar a l'antiguitat, perquè anem a interpretar la partitura més antiga que s'ha trobat. Es va fer al segle I, a Mesopotàmia. Està escrita en una columna de marbre que estava col·locada al costat d'una tomba. S'utilitzen lletres per a indicar les notes musicals i punts i ratlles per als ritmes. A més, hi ha la lletra de la cançó escrita en grec que diu així: «Soc una imatge de pedra, 6 quilos m'ha col·locat, on estic per sempre, senyal d'etern record. Mentre visqués, brilla, no tingues por a res, que la vida dura poc i el temps exigeix el final».
vos heu preguntat per què les notes musicals es diuen do, re, mi, fa, sol, la, si? Doncs anem a contar-vos la història. Hem vist que en l'antiga Grècia gastaven lletres per dir el nom de les notes, però amb l'arribada de l'edat mitjana, tot allò que havien descobert els grecs i els romans es va perdre. Pel que fa a la música, aprenien les cançons de memòria. Van arribar un moment que era impossible de memoritzar totes les cançons. Primerament, van començar a fer com els grecs, apuntant ratlletes i punts damunt de la lletra de la cançó. Després les apuntaven a distinta altura fins que va arribar Guido d'Arezzo. Guido era un monjo d'Itàlia que va pensar en posar una línia per a poder escriure els símbols en ella. Però clar, en una no tenia moltes melodies per a fer, així que va decidir posar-ne més. Quantes? Doncs 5, perquè són els dits de la nostra mà i Guido i altres monjos utilitzaven la mà per aprendre les notes i poder memoritzar-les les cançons i guiar-se quan cantaven. I els noms de les notes venen de l'himne de Sant Joan, on cada una de les frases comença per una de les notes del pentagram. Si les posem en ordre i mirem la lletra de la cançó, apareix ut, re, mi, fa, sol, la. El si el van traure del nom de Santo Giovanni, Sant Joan en Itàlia. I el do, doncs, com era molt difícil pronunciar la síl·laba ut, la van canviar per do. Amb aquesta explicació vos deixem amb la cançó de Do, re, mi, de la pel·lícula Sonrisa i Lágrimas.
Ja tenim les notes i podem cantar moltes cançons, però amb el temps es van fer acompanyaments amb altres veus o amb instruments. Això es coneix com harmonia. Hi ha notes que sonen bé juntes i altres que no. Unint-ho podem fer infinitat de cançons, com aquesta que anem a presentar-vos, Somebody That I Used to Know, on a partir de dues notes en les guitarres, dos acords en els ukeleles i un ritme a la percussió podem fer aquesta bonica cançó. Vos heu quedat de ganes de més? Doncs aquest vist també té que veure amb la ciència. Ho tenim tot harmonitzat, equilibrat, amb melodies i ritmes regulars. Doncs arriba el moment de desfer-ho tot per a continuar fent música. Apareixen compassos compostos, que ja eren presents en la música tradicional del Mediterrani o del País Basc. Aquests compassos trenquen amb el ritme que estem acostumats. Si a això li unim notes alterades, podem dir que aquesta cançó ha estat una missió impossible per a nosaltres.